Pot començar la basqueta!
I així finalitza la mascletà de Mari Angústias de Guadix, Granada. Bona mascletà, després de l'any passat que va disparar per primera vegada, pues jo crec que ja se consolida esta pirotècnia que ve des d'Andalusia dins del calendari faller. I avui també estan així les falleres majors de Sagunt, de Meliana, d'Alfafar, d'Utiel, en este balcó ple de gom a gom.